Bé, bon dia. En primer lloc, moltes gràcies per venir, per haver volgut venir aquí al Campus Catalunya, una mica l'epicentre de l'activitat universitària a dintre la ciutat de Tarragona. I com deia, evidentment no esteu sols, amb la lluita pels drets que tenim com a poble, per exigir la llibertat dels presos polítics, i no ho esteu ni ho heu estat mai, encara que a vegades doni la imatge de que el jovent, com deia, doncs no estem pel que hauríem d'estar. No? Quan em vam demanar que vingués aquí a parlar una mica amb vosaltres, explicar-vos una mica la situació de la universitat, jo automàticament el primer que vaig pensar va ser que us volia explicar com vam treballar nosaltres aquest principi de curs, com ens vam organitzar tant a la Universitat Rovira i Virgili com a nivell de país entorn a l'1 d'octubre. I vaig pensar en això directament perquè el nostre discurs des del primer moment relacionava directament la nostra lluita actual com a estudiants en defensa de les llibertats amb la lluita que segurament alguns i algunes de vosaltres veu tenir fa uns anys enrere. Nosaltres aquest setembre ocupàvem l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, no només les estudiants de l'URB, sinó estudiants de tots els instituts i universitats dels països catalans, i ho fèiem sota un lema que era el de Caputxinada 2017. Segur que recordaran la revolta dels caputxins, l'ocupació del Paraninf de la Universitat de Barcelona i aquell bust del senyor Francisco Franco volant per una finestra del Paraninf. És difícil d'oblidar, i volia començar per aquí perquè veieu que les lluites que tenim les estudiants, la gent gran, i hi ha tot un poble, ja no som només unes quantes, hi ha tot un poble, són lluites compartides, són lluites que ja hem patit i per desgràcia hem de tornar a patir, i és vital l'organització de la gent per desenvolupar aquest reclam de les llibertats. Aquí concretament a la URB a l'octubre ens organitzem també amb un CDR, no amb un CDR de barri sinó, o entorn a un institut, sinó un CDR propi de la universitat, no per haver de defensar la universitat, perquè ja va quedar clar que els òrgans de govern de la universitat no volien que això fos una seu electoral el dia 1 d'octubre. Ens organitzem com a CDR per tenir la capacitat de mobilitzar l'estudiantat d'una manera més transversal. El discurs és clar, som un CDR, som un comitè en defensa del referèndum en aquell moment, ara de la República, i ens organitzem no només al CPC, sinó també amb les assemblees de facultat de Ciències del Campus de Salades, amb l'assemblea de facultat d'Educació i Psicologia, amb les Joventuts Llibertàries de Tarragona, amb l'organització juvenil Arran, i gent independent que sense pertany a organitzacions doncs, també volia treballar per la realització del referèndum i a posteriori doncs, per fer efectiva la República Catalana. D'altra banda, aquest és una mica el context en el que ens trobàvem aquí a la universitat a nivell organitzatiu entorn al referèndum, i l'altra, que és la part trista de la història, és la situació que hem de patir els estudiants i les estudiants i tot el personal docent, el PAS, el PDI i totes les treballadores de la universitat, i que és la part trista de la història perquè nosaltres també patim directament i molt directament l'aplicació de l'article 155 i les polítiques nefastes que l'estat espanyol està aplicant en matèria educativa des de ja fa molts anys. Aquí darrere veieu que hi ha camions en moviment. Per qui no ho sàpiga, aquí s'està construint en principi la Facultat d'Educació i Psicologia, que ara està al campus de Salades. És un projecte que estava aturat des de que es va construir el propi campus i que ara s'ha posat en marxa, però ho havia d'haver fet el gener, va començar aquesta setmana passada, les obres van començar aquesta setmana passada, i un dels motius principals pels quals s'ha prolongat aquests dos mesos ha sigut per la por per part de l'equip de govern de la universitat de no poder aplicar el pressupost destinat, en tant que la universitat ara mateix té els comptes intervinguts des de ja fa uns quants mesos, per desgràcia, i estem en una mica sense saber massa bé què podem fer, què no podrem fer i si podem tirar endavant l'activitat
docent i l'activitat universitària com a tal. Un exemple claríssim també de l'aplicació del 155 i de la falta d'inversió en les universitats és que ara mateix no es pot seguir desenvolupant cap projecte de recerca o d'investigació nou. És a dir, el fet de tenir els comptes intervinguts com a universitat impedeix que qualsevol projecte que la universitat pugui tenir planificat per desenvolupar és impossible, està bloquejat, si no hi ha diners la universitat no funciona i la investigació i la recerca no funciona. I bé, els exemples dels atacs a l'escola catalana i al sistema educatiu català ja fa molts anys que venen, fa molts anys que per desgràcia els hem de lluitar. Dissabte sortíem als carrers de Barcelona en defensa de l'escola catalana. Seguim patint atacs al model d'immersió lingüística a l'escola i a la universitat, seguim patint atacs a la llengua, al sistema educatiu propi, parlen de que ens adoctrinen, aquí no s'adoctrina ningú, aquí venim a aprendre, aquí venim a treballar, no ens estan adoctrinant en cap cas, i no ho han fet mai a la vida. De fet, perquè us feu una mica la idea, parlant amb dades de com s'ataca el català a les aules, la totalitat dels països catalans, si bé és cert que la realitat del País Valencià i de les Illes Balears és diferent, hi ha un 54% de classes en català. Això vol dir que un 46% és en castellà. Si bé la Universitat Rovira i Virgili tenim la sort de que som la universitat on més classes en català s'imparteixen, fins a un 94%, ens trobem que universitats com la Universitat de València només un 7% de les classes són en català. És un exemple amb xifres dels atacs que patim. Bé, tampoc em volia allargar. Aquesta és una mica la situació. Des d'aquí, des de la universitat, cridem i seguirem cridant cada dia que exigim la llibertat dels presos polítics, exigim el retorn del govern legítim i dels polítics que s'han hagut d'exiliar per evitar l'embat repressiu de l'estat espanyol, i que seguim cridant des de cada campus i des de cada institut dels països catalans que volem la llibertat d'aquest poble, volem la independència i volem construir la República Catalana i fer-ho com abans millor. I moltes gràcies per venir una altra vegada. Moltes gràcies, Oriol, tant a tu com a tots els altres companys i estudiants que no us quedeu només assentats a les aules, sinó que a més porteu aquesta lluita als altres companys de la universitat. Moltes gràcies.